Què treballes? Què és això? Què és això? El Facebook d'en Jack. No has tingut mai curiositat? No sabria ni com trobar-lo. Les coses que diu. Totes aquestes fotos. És que no sé qui són, la meitat d'aquesta gent. Mira, qui cony és aquest? Mira aquest imbècil, no l'he vist mai per aquí. En Theo. El coneixes? No, ho diu aquí. Veus? M'ha preguntat per què no hi has anat aquest vespre. En Jack no és com el Jack d'aquí. M'hauria agradat que haguessis vingut amb mi. No vull dir que l'és, però no. No és el mateix que amb nosaltres. Parla diferent, sobre coses diferents. I mira aquí. Em sents, no sóc gaire... Una foto d'una noia així, tots escrivint-hi a sota, burlant-se'n. Són nanos, es comporten com idiotes. No és el que ell és, sinó el que vol que els seus amics es pensin que és. Sí, suposo que tens raó. No sé si això és millor.